Això? Ens estan donant pel cul per totes bandes i ens envien aquesta merda quan són ràdio. 5, senyor. Quants havien demanat? 2.000 soldats ben preparats, senyor. Ja els tens. Bon dia, cremades! Collons has dit? El meu pare sempre va dir que digués... M'importa una merda el teu puto pare! És un marica de merda! Posa't bé! Collons! Sóc el capità Malèvic! I d'ara, fareu el que jo us digui, cagareu quan jo us digui i menjareu quan jo us digui! M'heu entès? Sí. M'heu entès? Sí, senyor! A veure, soldat, saps què has vingut a fer aquí? No, senyor! I tu, saps què has vingut a fer? No, senyor! I tu? No. I tu? No, senyor. I tu? No! Doncs heu vingut a l'infern, heu vingut a morir-vos! A veure... La llista? Sí. Andrei Krajinsk! Sí! M'heu de dir, senyor! Ha quedat clar? Andrei! Senyor! Andrei! Mireu aquesta merda! Mireu-la fixament! Aquest serà el primer a morir-se. No es pot anar de xulo per Guadalcanal. M'has entès, Andrei? Sí, senyor! Quan hi ha 30.000 japonesos disposats a donar-te pel cul fins a deixar-te el cul com un puto colador! Senyor, sí, senyor! Posa't a la fila! Senyor, sí, senyor! Sabeu què és el pitjor? No, senyor! Que els encanta fer servir la baioneta. No sé què és una baioneta, senyor! Que no saps què és una baioneta? Taràntules, serps, mosquits, paparres grans com una patata. Saps el que és, això? Sí, senyor! Mikhail Permiak. Senyor, sí, senyor! Tampoc tens ni idea de què has vingut a fer aquí, no? Senyor, no, senyor, però porto un dimosquit, senyor! És que tinguis sort. A veure... Saha Serov. Present, senyor! Saha. Anem a veure. Aquí diu que ets psicològicament inestable, esquizofrènic i... Què hi posa aquí, ràdio? Tripular, senyor. Tricolar i psicòtic. Senyor, sí, senyor! Sí, que tenim un puto subscrit. Em moro de ganes de matar nazis, senyor! Aviat et donant pel cul. Cap a Berlín, senyor! Iuuu! Següent. Samsa, Samlusavi Petril, Rosni... Què collons és això? Present, senyor! Qui ets tu? Soc bolxevic, senyor! I una puta merda ets! Sí, senyor! Si ets un puto moro, home, què has vingut a fer aquí? A fotre't els turbans? Eh? No, senyor. Fotre't el puto turbant al cap? No, senyor, sóc d'un poblet del Kazakhstan, senyor, amb influències àrabs, però sóc bolxevic com vosaltres, senyor. Ah, sí? Si no em creu, li puc ensenyar el passaport. Veus vodka? Sí, senyor. Una puta merda, home. Tu ets menys rus que l'ensaladilla russa. Aquella colla de verdures bullides. Les bullides són per les dones i els mariques. Nosaltres mengem bistec i bevem vodka, ho has entès? Senyor, estic d'acord amb tu, senyor. Tu! Vigilaràs que cada dia es foti un tros de pernil i un got de vodka. Senyor, sí, senyor! No me'n fio. Com es diu el president de la Unió Soviètica? Josip Stalin, senyor. Quants bigotis té? Un, senyor. Molt bé. I treu-te aquest puto mocador, home. Fora, fora, treu-te'l, va, ràpid!
D'on et penses que ets, tu? Soc d'una part del desert, senyor. Desert? A la Unió Soviètica no hi ha deserts. Senyor, la Unió Soviètica és molt gran. Grandiosa. Però els russos de veritat som del nord, i saps per què? Senyor, no, senyor. Perquè la neu ens arriba fins a les pilotes, i fa tant de fred que se'ns foten com a 2 pilotes de golf, més dures que un puto cubito. Següent. A veure, el següent, Sviatoslav Sukovski. Senyor, sí, senyor! Qui diu que servies a Espanya? Així és, senyor! I què us van fer a Espanya? Ens van donar pel cul, senyor! Molt bé. I saps què us passarà aquí? Que us tornaran a donar pel cul, perquè Guadalcanal és molt pitjor que Espanya. Senyor, sí, senyor! Quan me deixes? Me deixo 1,85 m de taló a peu, senyor! I 23 centímetres de soc a got, senyor! Sí, no fotis! No sabia que una merda podia ser tan alta! Vladimir! Senyor no es va presentar, senyor. Vine a fer el mateix buscaria a Moscou. Doncs m'importa una merda de ràdio, que m'enviïn el seu gos, el seu gat o la seva tieta, m'és igual! O la iaia Paquita! Molt bé, senyoretes. Aquesta serà una guerra molt dura. La vostra missió aquí és molt senzilla. Heu d'assegurar les posicions nord-americanes perquè després hi puguin atacar. Per tant, haureu de fer missions de reconeixement. Tu, donat que ets el més veterà, seràs el seu superior. Els manaràs en tot i per tot, els portaràs a cagar, els portaràs a pixar, els ensenyaràs a menjar i els ensenyaràs a vestir-se. D'acord? Senyor, és un honor, senyor! Molt bé. Senyors, bona sort. Senyor, sí, senyor! Franquin! Fila! Senyor, sí, senyor! Molt bé. Perdoni. Gràcies, senyor! I les armes, senyor? Ja ens les enviaran i ara desapareix de la meva vista. Fora d'aquí, merda seca. Corre, fora, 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 fora! Hola, em dic Andrei. Encantat, Hamza. No, em dic Andrei. No, que jo em dic Hamza. Ah, el capità diu que et diguem Yossi. Regiment! Sí, com tu. A les seves ordres! Me'l deixes portar? Sí, que no doni xocolata que és sucre per tu. Sergent! Què passa, tinent? No tregui la llengua. Yossi, Digue'm. tu saps què farem aquí? Suposo que ens barallarem amb els dolents. Jo no m'he barallat mai, jo. Quina sort, noi. Home, i tu, que t'has barallat mai? Jo sí, allà on vivíem nosaltres no parem de barallar-nos. Quina sort. Sort? Per què? Perquè així, quan comenci la baralla, tu ja sabràs com barallar-te. Sí, tens raó. Ja t'explicaré 4 coses mentre... Tu seràs el tinent més fort de tota la batalla. Vale. Tu i jo batallarem junts. Com se suposa que lluitarem contra els japonesos si només tenim una pistola? Ens enviaran armes. Quan, però? Quan arribem al campament us ho explico. Acamparem per aquí i tindreu tots els detalls de la missió. Però ens enviaran armes? Doncs, i tant. Les haurem d'anar a buscar cap a l'est. Però d'això ja t'he dit, que en parlarem després. Sergent, si fem vivac, jo porto antimosquits. Què voldràs antimosquits? No em voldràs, Vitola? No. I per tots! Veniu tots aquí, soldats! Soldats! El Vladimir ha trencat l'olla! Trenca l'olla, Vladimir! Soldats! Això no està igual! Senyor! Sí, senyor! Senyor! Soldats! Veniu aquí. Bé. Molt bé, tots aquí. Farem el següent. Cada nit anirem a un lloc per acampar. Seguidament farem recompte. Entesos? D'acord, doncs vinga. André, Què? Mijael, Què? Josip, Sí. què? Vosaltres heu de dir sí. És com quan passes llista, ho enteneu? Sí, senyor! Doncs seguim. Saja, Sí, senyor! molt bé. La missió... Perdona, s'ha deixat el tinent Vladimir. Molt bé. Tinent Vladimir.
Ja hi som tots. Mireu, som aquí. Aquí al campament base. Nosaltres farem un recorregut pels voltants del campament base per assegurar la posició i anotarem a l'informe qualsevol activitat hostil. Demà hem d'anar aquí. Aquí tinc una llista de coordenades i cada dia hem d'anar a un punt i assegurar-lo. Entesos? Però, sergent, Sí? com matarem els nazis si no tenim fusells? El dijous ens enviaran armament a aquesta posició. Però en principi, aquí és zona aliada. No vol dir que haguem de baixar la guàrdia. Demà ens hem de llevar d'hora per anar a dalt d'aquest turó. Anem a dormir! Senyor, sí, senyor! Sergent, a mi em fa por dormir a la punta. Algú ha de fer guàrdia fins a les 4. Llavors algú altre. Sergent, jo faré la primera guàrdia. Jo, la segona. Molt bé. A dormir. Mikhail. Què passa? Tens un cigarro d'aquells dels que fumaves ahir? Sí. Tu fumes? No, però és per fer més guàrdia, així queda millor. Doncs au, que aprofiti. Gràcies, bona nit. Posaré en aquell arbre, vale? Bona nit. Bona nit. Algú vol antimosquits? Ja he portat antimosquits. Ah, jo, Mikhail, jo vull una miqueta. Però posa'n poc, que és molt fort, Gràcies, Mikhail. Gràcies, Mikhail. Bona nit, mama. Ai! No, no res, no res.